Què tal, com estan? Avui som a la Rambla Catalunya de Barcelona. Avui és un d'aquells dies que tothom recorda que estàvem fent, ara fa un any, el 20 de setembre de 2017, sobretot a partir del moment que vàrem sentir per la ràdio que la Guàrdia Civil havia començat un registre aquí, a la seu del Departament d'Economia de la Generalitat a la Rambla Catalunya de Barcelona. Com que avui dia tots tenim un mòbil amb càmera a la butxaca, tots tenim el nostre propi àlbum de fotos del mateix esdeveniment. El meu àlbum d'aquell dia inclou fotografies de primera hora, quan aquí pràcticament encara no hi havia arribat ningú, amb els Mossos i la Guàrdia Civil a la porta, departint tranquil·lament en actitud distesa, gairebé somrient. A poc, els manifestants van arribant fins aquí i alguns creuen la calçada fins a posar-se a un pam de la cara dels agents que vigilen l'accés a aquest magnífic edifici modernista. Els ensenyen pancartes i paperetes de vot. La gent està indignada, falten 10 dies pel referèndum i els concentrats i la gent que els saluda tocant el clàxon des de la Gran Via semblen absolutament compromesos amb l'objectiu de votar. Que la Guàrdia Civil entri a Economia és rebut com si el govern de Rajoy hagués trepitjat una línia vermella, la línia vermella de la suspensió de l'autonomia de facto. I a cada hora que passa, arriba més gent. De seguida em va cridar l'atenció que hi hagués un cotxe de la Guàrdia Civil aparcat al davant mateix sense cap mena de protecció. Després vaig saber que els vigilants privats de seguretat d'aquest edifici van oferir als agents d'aparcar els cotxes a l'aparcament que hi ha aquí subterrani, però que van refusar aquesta possibilitat. Més tard, la gent es va començar a tensar els cotxes com el que s'atansa una fruita prohibida. Primer va ser posar-hi una octaveta cridant a votar, més tard va ser empaperar-lo amb els cartells del moment i finalment convertir-lo en plataforma alçada de fotògrafs i càmeres en general. Al principi els Mossos intenten que els càmeres no s'hi enfilin, però finalment no poden impedir-ho. Recordo que vaig veure arribar Jordi Sánchez molt d'hora i que la primera cosa que va intentar va ser descarregar la pressió popular que hi havia aquí en aquesta porta i cridar la gent a tallar la Gran Via. Certament molta gent va anar a tallar la Gran Via, però n'hi havia tanta ja que molta altra es va quedar aquí. Cap a les 11 o les 12 se m'acosta un senyor amb vestit i corbata i m'explica que ha anat al Navarro del carrer València, a la floristeria, a comprar 50 euros de clavells i els reparteix entre la gent que hi ha aquí a la porta, que els llença als guàrdies civils, que els ensenya, que els branda a manera de revolució pacífica a la portuguesa del 25 d'abril del 1974. La història és coneguda. El registre de la Guàrdia Civil durarà fins a la matinada i la manifestació també. Els cotxes de la Guàrdia Civil amb armes a dintre han estat un ham. Quedaran abonyegats i així els jutges poden començar a construir una causa de resistència massiva a l'autoritat amb alguna imatge de danys materials. Un any més tard podem fer balanç provisional. 3 setmanes més tard dels fets de fa un any en aquesta mateixa vorera, Cuixart i Sánchez van entrar a la presó. La gent cridava votarem i van votar. El Parlament va proclamar la independència, que no va ser. El 155 va ser activat i les presons i els exilis també. Entre els presoners, el vicepresident i titular d'Economia, Oriol Junqueras. El 21D l'independentisme va tornar a guanyar, però Puigdemont no va poder tornar a ser investit president. Les justícies europees no han extraditat els exiliats. Rajoy ja no governa. Una moció de censura, amb el suport dels vots dels partits independentistes, el va desallotjar del poder. Ens mirem les imatges de fa un any i ens mirem a nosaltres mateixos. Com ha canviat l'estat d'ànim, que certament era un altre. Milers de persones tenien la convicció que per defensar una causa justa calia sortir al carrer, que si tocaven les institucions els estaven tocant a ells. Aquell dia potser va ser l'últim dia de la revolució dels somriures i a partir d'aquell dia el somriure va donar pas a una consciència més greu del que podia estar a punt de venir. Però el que aquell dia va quedar reforçada va ser la consciència d'allò que se'n va dir la cadena de confiances. La idea que els polítics impulsaven l'acció popular i l'acció popular impulsava també els polítics, com si una mena de reforçament mutu de les valenties dels uns i dels altres fos necessari en aquell moment. Avui recordem aquest primer aniversari i els que vindran mentre esperem els judicis. PDeCAT i Esquerra Republicana governen en coalició però no són capaços de bastir una mínima unitat estratègica i això que les municipals s'acosten i molta gent es pregunta com és possible. El pes de la repressió de l'Estat es nota. Fa una setmana, l'11S, 1 milió de persones va tornar a sortir al carrer, sí, però amb més disciplina que alegria. El 20S té el regust d'una nostàlgia trista per les presons i l'exili,
per la consciència dels propis errors, per la comparació de tal com érem i tal com som. Avui, gràcies als treballs de eldiario.es i del Món, sabem el que ja intuïem, i és que part de la judicatura espanyola, ens ho han sentit dir aquí en alguna ocasió, es considera ella mateixa l'última trinxera de la defensa de la unitat d'Espanya, disfressada naturalment de defensa de l'estat de dret. Els epítets que dediquen als líders polítics i a tots els votants independentistes, el moviment independentista mateix fa veure clarament que la imparcialitat per jutjar aquest cas, que la serenitat deguda d'un estament judicial, no serà possible. De manera que l'aire greu que va començar a respirar-se ara fa un any continuarà. Llibertat per a tots els exiliats, per tots els empresonats, pels processats i que tinguem un bon dia.